Avui us volem ensenyar com visualitzar i com posar enllaços a l'Instagram que realment hi puguis accedir. Per què dic això? Doncs perquè no sé si us l'haureu fixat, que moltes vegades quan anem a la plataforma d'Instagram intentem accedir a un enllaç que ens han posat i posem el dit sobre ell i no hi podem anar. Aleshores, us explicarem un truquet per saber-ho fer i també per saber-ho veure. En aquest cas, si ja sabem què és el que volem publicar, agafem una imatge, com per exemple aquesta. D'acord. Ens anem a un editor que tinguem de vídeo. Jo en aquest cas faig servir aquest editor, però podeu fer servir el que vosaltres us vagi millor. I d'aquesta imatge creem un vídeo. Un vídeo d'una durada que superi el minut, però tampoc cal molt més, eh? I ara sabreu per què ha de superar aquest minut. El guardem. Jo el que us aconsello, si heu de penjar un vídeo, si no supera els 15 minuts, que el pugueu posar directament penjat a l'Instagram, ja que encara la gent no, crec que no està acostumada a mirar els enllaços, si de cas ho enllaceu amb YouTube o amb qualsevol altra plataforma web que vosaltres tingueu. D'acord, ja l'hem convertit en vídeo, aleshores ens anem al nostre Instagram, agafem aquesta imatge, continuem i veieu que dona l'opció de vídeo llarg, que ho comparteix amb IGTV. Aquesta opció és la que ens permetrà posar un link que et redirigeixi a la pàgina on tu vols en aquest post, aleshores. Veieu? Surt d'aquesta manera les opcions. Si no fos un vídeo llarg, només et sortiria l'opció de descripció. Aleshores, nosaltres, aquí a dalt en el títol, acostumem a posar moltes indicacions perquè la gent pugui anar en aquest enllaç. Per exemple, doncs, clic aquí per anar a l'enllaç, per exemple. Aquí en la descripció començaríem a posar el link que prèviament jo ja he copiat i aleshores ja podríem escriure la descripció que nosaltres volíem fer per al post. Doncs, per exemple, aquelles formacions que us poden ser d'interès si sou una entitat, per exemple. I aleshores, doncs, aquí podem etiquetar per arribar a més persones. D'acord? I en aquest cas, doncs, el publicaríem. Esperem a que es publiqui. Vale. Ja ho tenim aquí. D'acord? Aleshores, què és el que tenim? Si nosaltres només miréssim la informació aquí, nosaltres li donaríem a l'enllaç i realment no sé si veieu que no et porta enlloc. Què és el que hem de fer? Doncs com ens diu aquí, anar en aquest vídeo, que l'únic que ens serveix és per, veieu aquí dalt, que surt, clic aquí per anar a l'enllaç. Llavors, seguiu les indicacions i en aquí sí que us dirigeix a la pàgina que volíeu informar. Espero que us hagi servit de molt, tant per als usuaris de la plataforma per poder accedir en aquests tipus de posts, com per les persones que treballen fent, doncs,
o donant informació a les xarxes o com a usuari personal. Espero que us hagi servit. Adéu.